cadascú de nosaltres sap coses que un altre no sap. Cadascú de nosaltres desconeix coses que altres saben. Per poder aprendre entre tots i compartir entre tots el que sabem, convidem a persones amb coses que dir. Benvinguts una altra vegada. Estem contents que ens acompanyin. I avui, dins d'aquestes persones que tenen coses que dir, ens acompanya la professora Marisol Mora. Ella és professora de la Universitat Autònoma de Barcelona. Dins del Departament de Psicologia està fent recerca clínica i pensem que és algú que sap el que diu i que, a més, ens pot orientar en un tema que li hem demanat que ens parli, que ens resulta interessant a tots. Benvinguda, professora Marisol. Moltes gràcies, bona tarda. Gràcies per rebre'ns al seu despatx. Estem aquí rodejats de llibres i amb un ambient adient per el que ella treballa. Hi ha un tema que ens preocupa, si no a tots, almenys a moltes famílies, que és el de l'anorèxia. I hem pensat que vostè és una persona que dins de la seva feina sap de què va i sap el que dins. Expliqui'ns què és l'anorèxia. Bueno, l'anorèxia és un trastorn del comportament alimentari en el qual la persona restringeix la quantitat i el tipus d'aliments que menja. I en alguns casos això s'alterna amb un desig irresistible per menjar determinats tipus d'àpats amb conductes que diguem compensatòries, que volen dir doncs, que intenten neutralitzar el possible efecte engreixant que puguin tenir els aliments que es consumeixen, com són, per exemple, provocar-se el vòmit, prendre laxants a grans dosis o fer exercici, el que diem, extenuante. ¿Vale? I tot respon a una obsessió, a una preocupació important pel pes o per les mesures corporals. ¿Vale? I la negativa, doncs, a tenir un pes normal, d'acord doncs, amb l'edat, amb l'estatura i el gènere. I es coneixen les causes d'aquest trastorn? Bueno, en aquest moment ja hi ha consens en que l'origen és multicausal. ¿Vale? En temps anteriors sí que es donava més predomini d'un tipus de factors que d'altres. Per exemple, les variables socioculturals són molt importants en el seu desenvolupament. Tots en països no occidentals, on l'ideal de bellesa no és prim com el nostre, a les estacions alimentaris la prevalença que tenen és bastant inferior. Hi ha una altra cosa que m'interessaria saber d'aquest tema. Normalment pensem que és un trastorn que afecta a les persones més joves perquè no tenen tanta maduresa, perquè no s'han enfrontat a la vida i diuen, mira, els afecta als adolescents especialment. És així? És un trastorn exclusiu de l'adolescència o també les persones grans podem tindre una tendència a patir-lo? Bueno, qualsevol etapa de la vida que impliqui canvi corporal és una etapa de risc. ¿Vale? I l'adolescència pues, bueno, és l'etapa de transformació del cos, tant en homes com en dones, i la mesura que això pot provocar insatisfacció doncs és una etapa de risc. Però no és l'única. Vull dir, hi ha situacions en la vida, com per exemple, després d'un embaràs o per exemple després d'un accident desfigurador, la persona pot arribar a fer un trastorn alimentari. De fet, bueno, hem vist casos doncs, que a partir d'un accident de cotxe i una cicatriu, la persona vol millorar la seva aparença, pues, aprimant-se, que és el que la societat bueno, ens presenta com ideal. Però sí, sí, hi ha altres etapes de la vida, sempre que hi hagi canvi corporal pues, pot ser una etapa de risc de trastorn alimentari. Això ho podríem lligar una mica amb el culte que se li fa al cos? Totalment. Aviam, totalment, bueno, sí i no. Bastant. Bastant, perquè, per exemple, quan es fan estudis en societats no occidentals on l'ideal de bellesa no és prim, la prevalença és inferior que en Occident. El que acostuma a passar ara és que, com que, diguem-ne, que vivim en un món globalitzat en el qual hi ha pues, trasbasse entre cultures, pues, molts països que abans pues, eren considerats no occidentals i l'ideal de bellesa no era prim, doncs ara comencen a haver casos, ¿vale? Sobretot en grups migratoris. Per exemple, gent que viu a Egipte, ¿vale? Pues, que ha emigrat a Estats Units, pues, es veu que en aquest col·lectiu la prevalença de trastorn alimentari és més alta que en el grup de població en el seu país d'origen.
Això què vol dir? Pues, bueno, que l'exposició als valors occidentals tenen un efecte patogènic, podríem dir. Vale? Els factors socioculturals són importants, però bueno, més o menys totes les dones de la cultura occidental rebem la influència dels missatges dels mitjans de comunicació, doncs, de que has d'estar prim, que això és molt important perquè siguis feliç, vale? I la gent, les dones, pues, la majoria tenen descontent i insatisfacció corporal, però només un petit subconjunt arriba a patir un trastorn alimentari. Aleshores, alguna cosa ha d'haver que les fa vulnerables, no? I bueno, d'això se sap una miqueta ja. I afecta més a les dones que als homes? O també els homes som sensibles a que ens afecti això? Pues, a veure, és més freqüent en dones. Per cada 6 casos d'anorexia femenina hi ha una de masculina. I en el cas dels nois hi ha una... Bueno, lo que es dona més freqüentment és el que llamem dismòrfia corporal, ¿vale? Que abans se li deia anorexia inversa. És a dir, preocupació excessiva per ser massa petit, ¿vale? I estar poc musculat. És el que es diu vigorexia, també. ¿Vale? Uh-huh. Ho coneixem com vigorexia, on hi ha, pues, de fet, hi ha una percepció irreal, la persona es veu menys musculada del que veritablement és. Hi ha també una baixa autoestima, com l'anorexia. Hi ha una pràctica esportiva excessiva, que pot ser de 5 hores o més. La persona pot arribar a abandonar compromisos socials, compromisos laborals, és a dir, que afecta la seva vida i fa una comprovació obsessiva del seu cos. ¿Vale? I la tendència habitual és que vagin cap a prendre anabolitzants, esteroides, complexos vitamínics i un patró de dieta caracteritzada per un excés de proteïnes que pot arribar fins i tot a les 4.500 calories. Uh-huh. I això és poc. Dismorfofòbia o, bueno, vigorexia. Digue'm una cosa, una vegada diagnosticat, perquè entenc que fer el diagnòstic d'aquest trastorn no és difícil, o sigui, està ben determinat, ben estudiat i és fàcil fer el diagnòstic. Uh-huh. Una vegada s'ha fet aquest diagnòstic, el tractament en què consisteix? Bueno, hi ha una prioritat en els casos d'anorexia, que és restituir el pes al nivell adequat, ¿vale? I normalitzar la ingesta. Això és una prioritat perquè la persona està en risc, veritablement, no? És una situació greu. De morir de gana. Sí. Sí. A veure, un dels motius de mort més sovint són que hi ha una alteració electrolítica, que vol dir que els minerals, com el sodi i el potassi, que són encarregats, diguem-ne, del bon funcionament cardíac, doncs, es desequilibren i la persona pot arribar a morir. De fet, és la causa de mort més freqüent. És a dir, quan trobem una persona amb un índice de massa corporal per sota de 16, la situació és greu. Aleshores, doncs, bueno, aquesta primera fase de recuperació del pes i normalització de la ingesta acostuma a fer-se en règim d'ingrés o bé en hospitals de dia. ¿Vale? I normalment el que es fa és fer dependre el pes d'una sèrie de recompenses a les quals la noia pot accedir si assoleix el nivell, l'increment de pes que s'espera d'acord amb la dieta que se li ha confeccionat. Amb respecte a això, se'm ocorreix que poder una de les coses més difícils que pot tindre aquest trastorn és el reconeixement d'aquest trastorn. Uh-huh. Normalment, sí, la gent tenim tendència a tirar la culpa als altres, no? Uh-huh. Què ha passat aquí? Ah, no sé, jo no sabia, jo passava per aquí, no sé res... I els que estan patint algun trastorn d'aquests també tenen tendència a dir no és culpa meva, és l'altre, no ho sé. Poder el reconeixement és el més complicat que té. Doncs sí. En la majoria de les casos hi ha el que es diu falta de consciència de malaltia, no? I és comprensible. A veure, són persones per a les quals assolir un sotapès és prioritari a la seva vida. És el més important i la principal font, doncs, de gratificació. Aleshores, posar-se en tractament vol dir perdre un aspecte crucial a la seva vida. I l'últim que voldrà és posar-se en tractament. Això en molts casos. ¿Vale? En altres casos estan en la fase més de precontemplació, contemplació, bueno, hi ha una mica més de consciència, sobretot per quan l'anorexia comença a tenir efectes negatius a la salut. Que hi ha cansament, que no poden estudiar, que se'ls cau al cabell. Doncs, bueno, en aquestes situacions potser que hi hagi una mica més de consciència del trastorn. Però bueno, una part important del tractament inicial és el que diem entrevista motivacional, que va adreçada a incrementar aquesta pèrdua aquesta manca de consciència de malaltia. Vale? És molt important, però si el pacient no està motivat no farem gaires coses. Hi ha un altre aspecte d'aquesta malaltia que ens preocupa, que és la depressió o el caure amb la desgana.
i ens interessaria que ens aclarés. Però què li sembla si tornem a un altre programa i ho seguim parlant? Bueno, fantàstic, sí, sí. Doncs li agraïm, li agraïm el que ens hagi atès al seu despatx i li instem a que vingui o que ens rebi una altra vegada per poder seguir parlant d'aquestes coses que ens interessen moltes famílies. Gràcies, professora Mora, per la seva presència i per la seva atenció. I a tots vostès també, moltes gràcies. Els esperem en el proper programa per seguir parlant amb gent que té coses a dir. En el proper programa seguirem escoltant a persones que tenen coses a dir. Quedeu tots convidats.